Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Instituto Odontología Mediterráneo dibujamos tu sonrisa. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca es posarà a disposició de la ciutadania afectada pel fort aiguat del passat divendres per assessorar a l'hora de poder dur a terme les oportunes reclamacions a les companyies asseguradores. Tots aquests ciutadans que hagin tingut danys i vulguin ser orientats, en aquest sentit nosaltres demanarem al CECAT informació del número de litros per metro quadrat i el temps que va caure. Aquesta informació nosaltres la demanarem i la facilitarem a tots els ciutadans que hagin de demanar doncs, el rescabalament de danys a les seves companyies asseguradores. Un assessorament que es durà a terme a través de la policia local. Des de la policia local se'ls informarà de quin és el procediment que han de seguir per tal de demanar aquestes indemnitzacions a les companyies asseguradores que són les que han de respondre al davant d'aquests fets. Així mateix, i davant una situació que va desbordar els efectius operatius a aquella hora, l'alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca, demanar disculpes a aquells ciutadans amb els que no van poder arribar en el seu moment, donat a la llum de trucades que van tenir els nostres serveis, que bueno, doncs van col·lapsar totalment doncs, les possibilitats de reacció, tenint en compte que amb els efectius que teníem doncs vam haver d'estar amb els punts més crítics, amb aquells que hi hauríem perill per doncs, la vida dels ciutadans. Afortunadament no es va produir cap fet important respecte doncs, a la vida dels ciutadans. Tanmateix, i davant la feina efectuada pels serveis municipals, policials i d'emergències, i vull felicitar doncs, tant a la policia local, a la Protecció Civil i a les companyies, a la Brigada d'Obres i a les companyies que ens van ajudar a donar resposta a aquesta situació excepcional. Recordem que durant els 30 primers minuts van caure més de 64 litres per metre quadrat, la quantitat més elevada enregistrada a tot Catalunya durant l'aiguat de divendres.